Hem vingut a la zona coneguda com a Sostre de Montgat, que és una roca calcària situada a la zona de les Guixeres, a Badalona. L'objectiu era provar els nous estris que hem comprat per fer ascensions per corda, molt útils per l'espeleologia. Hem provat el Pantin, que és el nou estri que ens hem comprat, i hem quedat molt satisfets de la utilitat d'aquest aparell. El pedall ha sigut un èxit, veieu? Té l'avantatge de que porta aquí una peça, amb la qual sempre treballa perpendicular al mosquetó, no fa aquelles coses que gira cap a un bol. Vale? I llavors, en postura normal és superràpid, però llavors tens dos frens, fer per aquí i fer per aquí. Llavors això és un buit normal, superfrenat. I encara li pots frenar aquí més amb una altra. Però no bloqueja aquesta posició, No, no, no. Això, a part de que té l'avantatge de que és impossible eslingar-lo. I per què es diu piranya? No sé, el senyor Pèl li va passar un dia. Amb la posició que el tens, també és impossible que es posi, perquè el tens passat pel mosquetó. Si no el passes pel mosquetó... No, no, és que aquest no pots passar, aquí no hi ha forat. Aquest és impossible, o sigui, aquest sempre és tan ràpid. És que això no és pels barrancs. I amb aigua, que tens que baixar com una moto per no quedar-te sota la cascada i ofegar-te. Bueno, avui hem vingut aquí a fer la prova de bloquejada de peu. En Toni em diu que no vol provar, que no se'n fia, però bueno... Aquí, va, que estan coratge a cutes. Amb en Rafael hem fet un primer assaig i la cosa va... Però que molt sembla bé. Que funciona, sembla que funciona. Bloquejada de peu, qüestió... És això d'aquí. Podeu veure? Tenim dos punts d'apoi per pujar. Vinga. O sigui que endavant, no m'ho trobareu. Aquest és el paquet que perquè quedi en el seu lloc. És que el Toni m'està atabalant, el Toni m'està atabalant i abans no... O sigui, ara et havies posat el seguro, abans no et havies posat el Jumar. Sí, i aquest paquet ho ha agafat al coll, bueno, vale. Hi ha que anar fins a esquena i fins a darrere. Ara la força la faig amb els dos peus a la vegada. Exacte. Amb la qual cosa s'optimitza l'energia. I així es pot superar? Va, camí de la cervesa, a buscar la cerveseria. I tu, sí que hi ha una perfecta. Thank you.
després d'aquesta pràctica, ja estem preparats per assolir les profunditats insondables del karst.